Jo soc una mica una defensora de la cultura gastronòmica del nostre país. Vaig aprofitar aquest curs perquè en pocs dies s'agrupava moltíssima gent de les diferents denominacions d'origen i que tenien una percepció a l'hora de difondre la cultura del vi molt heterogènia. Per tant, en poc temps s'ajunta moltíssima informació per treure conclusions molt ràpides. La valoració del curs és superpositiva perquè estem veient moltes coses diferents tipus d'elaboració, diferents filosofies en el panorama català del vi, i això ens dona una visió genèrica, però al mateix temps és molt profunda. El format d'aquestes classes el que té de bo és que permet a la persona que ve a parlar de ser autèntic, no té un temari molt estricte, sinó que es pot expressar. I crec que la riquesa que pot donar una formació no reglada com és aquesta és com una transmissió directa d'una cosa que va més enllà del que és mesurable, del que és quantificable. És a dir, de la part més vivencial de tota la gent que porta molts anys treballant amb el vi, que per tant s'han fet una idea del que és el vi, doncs la puguin transmetre d'una forma ben genuïna, com permeteu fer-ho aquí. Vinc de Rússia, però estic afincada aquí a Barcelona des de fa 8 anys, més o menys. Aquest any justament estic fent un curs introductori d'enologia i cata, i aquest sí que estic veient que és un complement perfecte, com un monogràfic del que és el vi català, o sigui, realment és el que buscava. Cal destacar els ponents, jo crec que hem tingut moltíssima sort de tenir gent com a René Barbier, Joan Essens, Josep Bujado, o sigui, gent que no només en sap molt, sinó que saben transmetre moltíssim, i jo crec que això és molt important. Destacaria tot, m'ha agradat moltíssim els ponents, totes les persones que han parlat, professionals, grans professionals del món del vi, el fet de poder provar i tastar coses que no es troben ni tan sols al mercat ha sigut molt ampli i molt més enllà del que m'esperava quan em vaig apuntar, però molt més enllà. Crec que qualsevol persona que tingui un interès en aprofundir, en seguir avançant el coneixement en el vi, que al final ha de servir per gaudir-ne més i millor encara, doncs aquesta és una bona oportunitat.